bona tarda. Hi ha tardes per llegir, hi ha tardes per fer altres coses, com és obrir el cor de tant en tant. I jo això és el que vinc a fer avui, a obrir el cor, o és el que és el mateix, obrir aquest llibre. Obrir aquest llibre. Quin llibre? Una música constante de Bikram Seth. Per què és important aquest llibre per mi? Perquè no me l'he acabat. El tinc des de fa 18 anys, el vaig llegir en una tarda, nit, no sé, el vaig comprar, vaig començar i no vaig poder parar, i no el vaig voler acabar, i fins a dia d'avui encara no el vull acabar. I per què no el vull acabar? Perquè s'haurà acabat. No és que sigui el llibre de la meva vida, no és el meu llibre preferit, no. Però té alguna cosa. No ho sabria explicar. No, és que no ho sabria i no sé explicar el per què. Està escrit d'una forma que sí que és peculiar, que he trobat molt poques novel·les a la vida escrites així, per no dir cap, que íntegrament estigui així, perquè pràcticament no té flashbacks i en canvi està tot escrit en primera persona del singular, del present, d'indicatiu i continu, ¿val? És a dir, continu. Volvemos al punto de partida, Budbee corretea hasta donde está Julia, ladrando con energía y describe unos cuantos círculos a su alrededor. Luke parece de nuevo afectado. O sigui, tota l'estona és tot això que està passant. Això és original, val? Està escrit des del punt de vista del Michael, que és el protagonista, que és un segon violí en una orquestra de cambra. Amb això no es guanya la vida i com que no s'acaba de guanyar la vida com a músic, doncs ensenya música, perquè els que saben fer molt bé una cosa la fan i els que no l'ensenyen. Ell l'ensenya. Té una vida normaleta, però ell doncs és un tio frustrat, té un amor del passat, una història que no està conclosa tampoc, i reapareix de nou així com... I bueno, es va explicant tot, i la manera com està explicada el Michael, el desenvolupament del Michael, de la Julia, que és aquesta noia que troba, em va agafar d'una manera que a dia d'avui doncs encara no el vull acabar. Sí que és cert que he llegit al final, però bé, no em diu res i us ho vaig a demostrar. La música, esa música ya es bastante. ¿Por qué buscar la felicidad? ¿Por qué esperar no sufrir? Ya es bastante bendición vivir un día tras otro y oír esa música. No en exceso, el alma no podría soportarlo. De vez en cuando. Què diu? Clar, amb això tampoc no arribo enlloc. Per què vaig llegir al final? Perquè vaig veure una vegada una pel·li que es diu Cuando Harry encontró a Sally, que un home que era tan així poc optimista deia que llegia sempre els finals de les novel·les per si moria abans de saber el final. Però la veritat és que llegint l'últim paràgraf molt poques vegades saps res. Jo el que sí que sé és que aquest final m'agrada molt. Es diu Una música constante i aquest s'ha convertit en un llibre constant. No és un llibre en el que hi pensi sovint, de fet no hi penso pràcticament mai, només quan algú em diu quin és el teu llibre preferit, i sí que hi penso, però no és perquè sigui el meu llibre preferit, és perquè és el meu llibre més estrany en el meu currículum lector, perquè això no ho he fet mai, no acabar un llibre. Sí que he deixat d'acabar un llibre perquè m'ha semblat un pal insofrible, inclús l'he llançat per la finestra, però és que aquest no és el cas, aquest és el cas d'una novel·la que no vull saber al final. És com un deute pendent que no vull saldar, perquè quan el saldi s'haurà acabat i no ho sé, la incertesa de no saber què passa i com acabarà m'agrada molt més que saber al final, perquè si em decepciona. Ara em podeu dir que sóc molt pessimista i que això amb una pel·li igual costa molt de fer. Estàs mirant una pel·lícula i no la pares perquè dius, no vull saber al final. No, perquè és molt més immediat. Clar, un llibre requereix el seu temps, tot i que jo m'he deixat molt poquetes pàgines per llegir, però bé, les suficients ho vaig deixar en el punt just en què just passava una cosa que seria el desencadenant de tot. Us ha passat mai? Hi ha alguna cosa que no voleu acabar perquè quan s'acabi s'haurà acabat? O pitjor encara, s'haurà acabat i tindrà un post que pot ser decepcionant o que pot estar per sota de totes les expectatives que t'havies fet, o és millor tenir-ho acabat i saber què passa, o no? Heu trobat mai una novel·la que parli d'això? Una obra de teatre, una cançó, una pel·lícula?
Si l'heu trobat i hi ha més gent com jo, m'agradaria molt saber-ho, perquè de moment jo sempre que he preguntat no he trobat ningú que hagi fet això mateix que jo he fet amb aquesta novel·la del Vikram Seth. I m'agradaria comentar-ho. D'altra banda, demanaria que si algú li crida molt l'atenció i se'l vol llegir, sisplau, que no em digui res. Ja vaig cometre l'error de comentar-ho en una aula i hi ha alguna ment malèvola per allà que segur que vol fer-ho, només que per dir-me, doncs passa això. Però si us plau, no ho feu i aviam si us passa com a mi o si us passa com a mi amb qualsevol altra novel·la, m'ho feu saber. Perquè, mira tu, mal de muchos, ja ho diuen. Bé, espero que puguem seguir comentant novel·les acabades o no i que continueu donant-nos aquesta vida que ens doneu i continueu llegint molt. Jo ho faré.